La sala d'actes de la biblioteca es va convertir, durant el dimarts al vespre, en una trobada d'aficionats a la fotografia, amb l'objectiu d'ampliar coneixements i tècnica amb els consells dels fotògrafs Arián Botey i Jaume Codina. En aquesta ocasió es va aprofundir en la fotografia nocturna. La fotografia nocturna a mi personalment m'atrau molt perquè és una manera una mica diferent de mirar les coses. Quan les veiem a llum de dia, les fotografies acostumen a ser molt similars a el que veiem, i en canvi de nit la manca de llum fa que vegis una realitat una mica diferent, i això és una de les coses que m'agraden de la fotografia nocturna. Utilitzant doncs llargues exposicions, es va aprendre a crear imatges amb rastres de llum, tot amb l'ajuda d'una simple llanterna o un làser. Aquests van ser alguns dels resultats. Per posar a prova tots els coneixements, es va escollir Can Canela com a localització. Una sessió pràctica que va durar més de 2 hores i que va deixar molt satisfets a tots els assistents al curs.